Hola, bon dia, bona a tothom. Avui us vull parlar del vapor Aimeric, Amat i Jové, al Manactec. Ens hem de remuntar a finals del segle XIX, moment en què tres senyors decideixen unir forces. Estem parlant del senyor Josep Aimeric, Pau Amat i Francesc Jové, que van decidir crear l'empresa Aimeric, Amat i Jové, en la qual farien tot el procés de la fabricació de teixits de llana. El que era habitual en aquella època era aprofitar alguna de les fàbriques dels vapors que ja havien construïts a la ciutat de Terrassa. I és el que van fer ells. Però en torn al 1905-1906 els tres industrials decideixen que no, que ja ha arribat el moment de fer un canvi i tenir el seu propi vapor, la seva pròpia fàbrica. I és el que van fer. Va ser el senyor Pau Amat qui va demanar que en el moment de construir el vapor, la fàbrica, es fes com una societat separada jurídicament del que era la companyia tèxtil. D'aquesta manera es va plantejar i es va projectar el que era una societat anònima que era en realitat la propietària del local. Aquesta obra va ser encarregada a un dels millors arquitectes modernistes que hem tingut a la ciutat de Terrassa, que va ser Lluís Monconill i Parellada. La va iniciar en el 1907 i va finalitzar el que és la fàbrica el novembre de 1908. Ens trobem amb un magnífic edifici que té una única i ampla quadra d'uns 11.000 metres quadrats i una sala de màquines anexa, dividida en tres cossos. La central acollia la màquina de vapor, més coneguda com la burra, que juntament amb les carboneres i la xemeneia donaven energia a la fàbrica. En el pati tindríem les dependències d'oficines i el portal d'entrada que donaven que tocaven el que era la Rambla. La xemeneia té una base octogonal amb un fust troncocònic i una alçada d'uns 42 metres i s'hi podia accedir en el seu interior a través d'una escala de gat. La quadra està tota coberta amb arcs i voltes de maó tibades i sostingudes per pilars de ferro colat. Aquestes voltes es combinen amb claraboies, col·locades formant dents de serra. La il·luminació de la nau és totalment cenital. Aquest sistema va permetre construir una única nau de grans dimensions, impossible d'aconseguir amb el sistema tradicional de quadres amb il·luminació lateral. Lluís Monconill assoleix una perfecta comunió entre el que és la funcionalitat i l'estètica i combina les formes innovadores amb un alt nivell de perfecció en la utilització de materials i tècniques tradicionals com són la volta de maó pla i el ferro colat. És un dels millors exemples del que s'ha conegut com el modernisme industrial català. La volta de maó pla és una tècnica antiga d'edificació modernitzada a Catalunya. És una modalitat de construcció laminar de maó, molt emprada a Catalunya a finals del segle XIX i començaments del segle XX a causa de les seves tres propietats fonamentals: facilitat d'execució, resistència i versatilitat formal. En aquesta nau industrial de 11.000 metres quadrats es duia a terme tot el que era el procés de transformació de la llana, des del que era el pentinament i el cardatge fins a l'acabament, passant per la filatura, el tissatge i els tints. Perquè es feu una idea, en torn al 1915 hi treballaven 400 persones que fabricaven teixits de llana anomenats novetats, destinats a vestits femenins i masculins. L'any 1912 va morir el senyor Francesc Jové i la seva vídua va decidir separar-se del que era la societat d'Aimeric, Amat i Jové, però no del que és la immobiliària. L'empresa tèxtil es va dividir i els filats es van traslladar a Fígols en el 1920 i Aimeric i Amat es van especialitzar en teixits. A partir d'aquesta data, part de l'espai del vapor es va llogar a diverses empreses. L'any 1962 va quedar greument afectada per les riuades a Terrassa i finalment ja va tenir que tancar en el 1976. L'última gran empresa que va treballar dins de la fàbrica va ser Manufactura Auxiliar, que va tancar en el 1978. El vapor Aimeric, Amat i Jové de Terrassa és l'obra més emblemàtica del sector industrial llaner a Catalunya. Les seves dimensions i la seva qualitat de construcció expressen el que era la potència econòmica i el gust refinat dels seus propietaris, que pertanyien a una burgesia benestant i culta que va caracteritzar la nostra ciutat davant d'altres ciutats industrials catalanes.
I arriba un any important, 1983, moment en què la Generalitat de Catalunya compra aquesta vella fàbrica per albergar el que serà la seu del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, el nostre Manactec. L'edifici va ser rehabilitat i es va adaptar al que era el nou ús. Va tenir que passar d'un vapor, d'una fàbrica, a un museu. I en aquests treballs, doncs, per exemple, van treballar arquitectes com Joan Margarit i Casarnau o Carles Buixader i Ribot. Jo he de reconèixer que sóc bastant fan de tot el que és el turisme industrial i d'aquest edifici en concret doncs, m'he passat tantíssimes hores tant visitant com explicant el seu contingut, el seu interior, que sóc una enamorada del vapor Emery Cama Jové. És que té aquestes columnes que per fora, no? Les veus així dures, resistents, que t'estan aguantant els 11.000 metres quadrats de sala, però alhora estan buides per dintre per aprofitar l'aigua de la pluja amb aquesta funcionalitat tan característica del modernisme. Tot en aquest edifici és impressionant, és una passada, i precisament com que m'encanta, faré diferents vídeos explicant més cosetes d'aquest edifici, de les seves exposicions. M'encanta el turisme industrial, m'encanta, doncs, per exemple, la Xatic, tota aquesta xarxa de turisme industrial que ens mostra, que ens presenta tots aquests edificis recuperats d'aquesta indústria que va viure a Catalunya ara ja fa molts anys i que precisament podem-la gaudir amb aquesta rehabilitació, aquests museus, m'encanta. Vull dir, jo recomano molt fer turisme industrial amb el modernisme i m'encanta. I res més, espero que us hagi agradat i si voleu doncs ens veiem a la propera. Adeu!